Un cop acabada l'entrega dels Premis Neptú, l'Ajuntament d'Igualada ha convidat els clubs i entitats esportives de la ciutat a participar a un acte de recolzament a la candidatura per ser Ciutat Europea de l'Esport l'any que ve. Ha sigut el restaurant Somiatruites on l'alcalde de la ciutat, Marc Castells, els ha demanat el seu suport i ha explicat que es vol aconseguir aquest segell per tenir una major projecció exterior dels clubs i esportistes locals, millorar les instal·lacions esportives i atraure noves competicions de màxim nivell. A l'acte hi han participat una trentena de clubs, a més el secretari general de l'Esport de la Generalitat, Gerard Figueres, i la diputada d'Esports de la Diputació, Maite Fandos. El títol de Ciutat Europea de l'Esport el concedeix la Federació de Capitals i Ciutats Europees de l'Esport, d'acord amb la Comissió Europea, a municipis de menys de 500.000 habitants, després de valorar les diferents candidatures. Serà el mes de maig quan Igualada rebrà la visita del Comitè d'Avaluació. Cada any són diverses les ciutats d'Espanya i Europa que obtenen aquest segell. En el cas de Catalunya, pel 2019, Igualada competeix amb Reus.